Enguany, la cloenda dels tradicionals cursets de natació va ser el divendres 26 de juliol. Durant bona part del matí, des de 9:15, la piscina municipal era plena de gom a gom de mares, pares i familiars que no es volien perdre l'últim dia d'aquests cursets dirigits a la canalla del poble i oferts pel Servei d'Esports Municipal. És un dia que s'aprofita doncs, un moment una miqueta més festiu, una miqueta doncs, de més unió amb els pares, perquè vinguin els pares, s'aprofitin per veure els crios i com fan l'activitat. És un dia que per nosaltres també és una miqueta diferent, perquè com es pot entendre, doncs, l'activitat no és exactament igual com un dia de curset normal. Però està divertit, cada any demanem els inflables de la Diputació, als crios els agrada molt, ho esperen repetir. Llavors es barreja aquesta activitat d'un ratet d'inflables, un ratet doncs, de joc a l'aigua doncs, a través d'una passarel·la, amb el fet que els pares estan aquí, que riuen i que després se'ls fa l'entrega de diplomes i medalles i també els pares doncs, poden tenir la seva instantània, el seu moment, que suposo que l'aniran guardant com nosaltres anem guardant. A diferència dels cursets anuals de natació, on els nanos van a la piscina com a màxim un parell de dies a la setmana, en aquest tipus de curset d'estiu aprenen a nedar de forma consecutiva dia rere dia. D'aquesta manera és més fàcil superar la por o els neguits que puguin sorgir. Durant 5 dies la setmana, i si fan 2 setmanes, 3 setmanes, doncs poden ser 10, 15, gairebé 20 dies consecutius, l'aprenentatge és molt millor. Tots els pares ens ho diuen, ostres, és que aprèn molt més en 2 setmanes aquí, que no amb tot un curs escolar. Doncs per què? Doncs perquè durant 10 dies gairebé consecutius rep un impacte d'aprenentatge i això és molt positiu. D'aquí doncs, el gran èxit. És una cosa que és una activitat que va aguantant durant molt de temps, potser ja portem 11 o 12 anys fent-ho, i el número de crios gairebé no ha minvat. És més, hem buscat diferents fórmules cada any doncs, perquè aquest número no minvés i estem molt contents. Aquest any ja s'ha vist, ha estat un èxit i hem pogut obrir inclús grups nous. Degut a que aquest any els casals d'estiu no els ha organitzat pròpiament dit l'Ajuntament, sinó que ho han fet entitats adjuntes a l'AMPA o a l'Esplai de la Peti, molts pares s'han trobat amb la impossibilitat de compaginar la participació dels seus fills als esplais amb els cursets de natació. A més dels horaris convencionals del mes de juliol, des del Servei Municipal d'Esports de la Palma es va tenir la iniciativa d'oferir també la possibilitat de fer els cursets de natació el mes de juny en horari de tarda, per donar cabuda a tota la canalla que el mes de juliol no pogués participar. D'aquesta forma hem obtingut que el curset de juny ha tingut un èxit total, perquè encara no s'havien començat els casals i els crios per la tarda, després d'anar a escola, ens portaven els crios a fer curset, i el de les tardes del mes de juliol ha funcionat molt bé. Per una altra banda, els de Cucafera i Patufet, que són les activitats del tercer torn que es feia tradicionalment, doncs, ha seguit tenint un volum important de crios. Esperem que en propers anys doncs, aquesta coordinació la puguem portar a terme i que pugui venir el volum al 100% dels crios que ha fet. Hem de tenir en compte també que els crios que ho van fer el juny i que ara ja no el fan, doncs, hem tingut que trucar als pares, escolta, recordeu que teniu l'oportunitat de venir a fer el curset de natació. I bueno, l'últim dia del curset de natació, els inflables, que als crios els agrada. Molts pares no se'n recordaven, i els altres diuen, sí, ja ho tenim present, llavors han aparegut avui i teníem diplomes i medalles per tots. La cloenda dels cursets de natació és un dia que els pares no volen deixar passar. Carregats amb les càmeres de fotos, s'aglutinen als voltants de la piscina o a la terrassa del bar del poliesportiu sense parar de fotografiar a la seva quitxalla. És una experiència maca, sí, molt agradable. I a més amb els nens d'aquí del col·legi, etc. Vull dir que molt content. Quina edat tenia la teva filla? 8. 8 anys? Els ha fet ara fa un mes. I això de nedar com va? Com ho porta? Bé, perfecte. Ja l'any passat va començar i ara doncs, ja neda quasi bé, diríem que quasi a la perfecció. Home, és que és una satisfacció veure els nanos que es tiren sense por. El Martí només ha fet el curset dos setmanes i en 2 setmanes, vamos, el que ha fet avui ni m'ho pensava. Només tinc que donar les gràcies al Víctor i al Pablo, que són uns angelets, i tenen una paciència de sants, o sigui que... M'estàs explicant que has plorat. Com una Maria Magdalena. Tu has perdut, però com una Maria Magdalena. Per què? Doncs perquè per mi és molt important que el Martí perdi la por a l'aigua, i en 2 setmanes l'ha perdut. I jo no m'esperava que avui fes tot el que ha fet, i estic molt contenta i molt orgullosa. Sí, realment és veritat. No, molt bé, molt bé. La Martina ha fet el curset de la tarda, i ens ha acompanyat el temps molt bé i llavors a aquesta hora ja l'aigua està calenta i ells no passen fred i realment molt bé. Monitors molt bé també. Quina edat tenia la teva filla? 5 anys, ha fet P5 ara. I
el tema de nedar ho porta bé? La por a l'aigua? No, molt bé, molt bé. Després també he fet l'extraescolar de natació durant tot l'any i llavors ja portava molta seguretat i aquí ha sigut ja, ha anat tot rodat. L'any vinent, per exemple, tornarà a participar? Sí, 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 si tenim la possibilitat, sí, tant, perquè estem molt contents. La participació total d'alumnes inscrits al curs d'enguany dels cursets de natació ha voltat els 115 nens, dels quals a aquesta festa de cloenda hi van participar gairebé uns 90. I say y'all having a good time.